Homerty Plus engloba tota una llista de serveis ideats per a descarregar de treball als propietaris de cases de lloguer vacacional. Neteja i bugaderia. Aquest servei inclou la neteja dels interiors i exteriors més propers a l'habitatge i de la roba de la llar proporcionada per Homerty, llençols i tovalloles. Assistència a domicili les 24 hores, amb cobertura d'incidències en el check-in i de tots els problemes domèstics i tècnics registrats durant l'estança dels hostes. Verificació de la identitat dels turistes i comprovació de la identitat dels turistes enfront de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional. Alta i recaptació de tassa turística. En aquest cas, els agents de Homerty s'encarreguen de recaptar l'import turístic i el transfereixen al propietari juntament amb el pagament de la reserva corresponent. Revisió a la sortida dels hostes per a comprovar que tot està bé. Aquest servei també inclou la recollida del fems, de la roba de la llar i la revisió de l'estat dels aparells elèctrics, així com les bombetes i la xarxa d'aigua. Paquet de benvinguda format per un set d'aliments i begudes típiques de la zona en la qual es troba la propietat llogada per a rebre els hostes a la seva arribada. Manteniment del jardí, neteja i reg de les plantes, flors, arbres i arbusts de les zones ajardinades de la casa. Neteja i manteniment de la piscina, això com el control i revisió dels nivells de qualitat de l'aigua i bon estat de la depuradora, motor i instal·lacions. Assegurança de responsabilitat civil per a cobrir els accidents que puguin sofrir els hostes mentre es troben allotjats a la teva propietat. Tramitació de la llicència per a habitatges turístics. Aquest servei inclou els tràmits necessaris per a poder destinar una casa al lloguer vacacional. El pressupost d'aquests serveis s'adapta a les necessitats de cada casa i propietari. Consulta-ho. Homerty és ca teva. Entres